Hola a tots i a totes, benvinguts un nou dia a bord del Raig 280. Com veieu, avui continuem amb molt bon ritme, anem 1241 actualment. Però home, direu, què ha passat? Que respecte a ahir, que anaves tan bé en el top 200, has perdut posicions. Bueno, veiem primer de tot que el Raig navega a 26,2 nusos, amb 26,2 nusos de vent a 20,7 nusos. O sigui, anem amb molt bon ritme. Però bueno, us explicaré per les dues raons per les quals aquesta nit hem perdut algunes posicions i la tàctica que he agafat un cop han passat els imprevistos. Bé, ahir vam deixar a l'episodi que anàvem per aquí i ens estàvem apropant a un VMG molt bo. Què és l'VMG? És la velocitat amb la qual t'apropes a l'objectiu. Què passa? Quan nosaltres anàvem així, en aquest rumb, ens apropàvem molt més a aquí, que és on hem d'anar, que és al Cabo de Hornos, ens apropàvem molt més ràpid que en canvi quan anem cap a dalt que ens apropem molt més lent. D'acord? Ja que aquí cada metre t'apropes potser 0,9-0,8 metres, en canvi aquí cada metre que avances potser t'apropes 0,3 metres. Com veieu, amb tot aquest tros d'aquí només ens hem apropat a això. En canvi, amb tot aquest tros d'aquí ens hem apropat pràcticament el mateix que hem avançat cap a Cabo de Hornos. Llavors, en aquesta pujada vam perdre moltes posicions. Aquí en vam tornar a guanyar, aquí en vam perdre algunes més, aquí vam remuntar molt i aquí me'n vaig anar a dormir. Què ha passat aquesta nit? Jo faig servir durant la nit, no em poso alarmes, però faig servir molt la programació. La programació és una eina molt útil, però no és molt precisa. Quan utilitzes el candau del vent? Què és el candau del vent? Navegues amb el pilot de vent. Llavors, no és precisa perquè la meteorologia es va actualitzant durant la nit. I què passa? Ell preveu que arribes aquí, però si depèn de com canvi la meteo, pots arribar aquí o aquí, com és el cas. Jo li vaig dir que acabés aquí. I com veiem, ha canviat la meteo i ha arribat aquí dalt. Si hagués canviat al revés, hagués arribat aquí baix. I com sabeu, no podem entrar a la zona de gel. Llavors, jo no vaig apurar gaire i per sort m'ha anat bé. I clar, tots els pros s'aixequen a cada cop que han de virar i fan ells la virada. Llavors, aquí hem perdut una mica, aquí hem perdut una mica i aquí hem perdut molt. I el gran fallo és que aquest matí he tingut un problema amb les alarmes cap a les 7 del matí i tal, i bueno, l'he liat i ha començat el barco a pujar, i llavors aquí he decidit canviar de tàctica. I ha estat en comptes de tornar a baixar i a por la línia, doncs anar més cap a dalt, per així aprofitar els bordos i aquí fer la gran baixada, ja que aquí les condicions per baixar eren molt més favorables que les de pujar. I de fet he remuntat, ja que com veiem, no s'ho volem guardar, ja que com veiem, tenim el Ghostbuster TPN, que era el 13 del món, que el teníem a davant més o menys a la mateixa distància. Com veiem, si aquí és una hora ens treu uns 20 minutets més o menys i abans potser ens en treia 15. O sigui que dintre el fracàs no ha estat tan malament. I aquest vaixell amb el qual abans anàvem frec a frec el tenim també al costat. No ens ha arribat a passar i el tenim navegant frec a frec amb nosaltres. Llavors, us comento una cosa que és és xocant i és que cap dels participants top, els que opten a guanyar, s'han decidit a anar cap al Nemo Point Challenge. I com recordem, perquè ahir ens ho va especificar l'organització, el Nemo Point Challenge regala el rellotge a qui passa pel Nemo Point Challenge, per aquest waypoint, veieu? Qui passa per aquesta boia i després és el primer en arribar a França, en arribar a Les Sables d'Olonne, que és on va començar tot el tema de la venda. No li donen en el primer que arriba al Nemo Point Challenge, que jo trobo que això és un gran acert de l'organització, ja que va haver gent que va dir, ah sí, doncs arribaré el primer, i va fer l'Atlàntic al revés, perdó, el Pacífic al revés, va passar a Cabo de Hornos en sentit contrari i va arribar aquí. Bueno, com us vaig ensenyar en el primer vídeo. I clar, llavors era una mica injust, no? Perquè hi havia gent que s'ho havia estat currant molt i altres que havien aprofitat aquí el bug, no? Però bueno, jo com us vaig dir no participaré, ja que m'interessa aquí esgarrapar algunes posicions, perquè el meu objectiu principal és quedar en el top 1000 i hòstia, estem a les portes. Però bueno, llavors, bé, us ensenyo
així per sobre com funciona el tema programació, que com veieu jo tinc aquí coses programades ja per aquesta nit. Bueno, i això, programar és molt útil, la veritat, ja que si estàs a la feina, si estàs a l'institut, si estàs dinant, sopant, a casa fent deures, on sigui, a un bar, prenent alguna cosa, tot i que ara amb el tema Covid està difícil, és molt útil ja que pots triar exactament el minut i el rumb on vols que viri. Per exemple, ara, si féssim un nou, podríem triar si vira a la 0,40, a la 0,41, 42, 43, 44, i llavors aquí, amb això triem el rumb. Tot això que està en vermell és que estaríem aprovats. Això d'aquí en blanc no passa res, i aquí verd és on ells et recomanen que seria on podries treure un millor UMG. Vale? Tant aquí com aquí, que és amurat a babord o amurat a estribord. I bé, és molt simple. Llavors, sempre que el candau estigui tancat, navegues amb el pilot de vent. Què és el pilot de vent? Que sempre el vent entrarà a 158 graus, 157, el que tu hagis posat, per estribord, o, al revés, 146 per babord, per exemple. En canvi, si traiem el pilot de vent, el vaixell ens anirà sempre apuntant aquí, al 65 de brújula. Això és molt útil, ja us he dit, per quan no pots estar-hi sempre a sobre i també perquè t'alliberi, no has d'estar tot el dia pendent del barco. Ara, com us he dit, amb el pilot de vent posat no és del tot precís, ja que pot haver-hi algunes variacions, com us he explicat abans, perquè la meteo no és una ciència exacta i cada X hores es va actualitzant el joc i la meteo canvia lleument però canvia. Llavors, com podem fer per acurar al màxim? Doncs fer servir aquí els waypoints. Els waypoints et surt un sistema amb unes banderedes que és molt semblant a aquest, i llavors poses i el vaixell passa exactament pel punt on tu has fixat la bandereta. Aquest és un rotatge que més endavant avaluarem, veurem si val la pena utilitzar, no, o altres programes que poden fer servir, com el que faig servir jo, que és el Cezo, i ja us ho explicaré en un altre vídeo. Però, bueno, això. I el waypoint és efectiu, sobretot tu n'has de curar molt, però a mi per navegar m'agrada molt més fer servir la programació. Bé, com veiem, a les pròximes hores, fem com cada dia aquí una mica, a veure com varia la meteo. Veiem que el vent anirà rolant cap a la proa, se'ns anirà posant, ara està totalment paral·lel a la línia d'exclusió, i a poc veiem com s'anirà posant més perpendicular. Com veieu, abans anava així i ara anava així. Això ho podem veure també sense necessitat de canviar les hores, només veient amb el candau posat aquest arc que fa així, que és un arc descendent, però que va, tot i que va cap a dalt, que què vol dir? Que el vent aquí ens entra així i més a dalt, com que el vent va pujant, la corba aquesta, en comptes d'apuntar cap a dalt, doncs va apuntant més cap aquí, més cap aquí, més cap aquí. Bé, això no us preocupeu, són dies de pràctica. Jo porto bastant temps navegant en aquest joc i són coses que veig a simple vista. Però bé, és pràctica, com tot. Llavors, en 4 hores, així veiem la intensitat. El vent puja, la veritat, perquè ara tenim 26,6 i se'ns posaran 31,9, 32 nusos. Amb 6 horetes ja tindrem 33 nusos i mig, que és molt. Amb 12 horetes tindrem pràcticament 35 nusos i en 24 hores, si continuéssim igual i no toquéssim res, continuaríem amb els 33 nusos. A l'Imoca, a la Vende, per les polars que té, no és recomanable navegar més de 31 nusos de vent, ja que llavors el vaixell compta com que rissa, o no sé com dir-ho, però comença a anar més lent, i llavors si vas a 40 o 50 nusos, amb 40 o 50 nusos de vent, el vaixell en comptes de navegar-te a 25 nusos, doncs et navegarà a 15, a 14, i llavors no et val la pena passar per on hi ha tant vent. Bé, fem un resum ràpid de com estan anant els vaixells reals. Veiem que continua al davant el Maitre Cop 4, seguit per la Píbia, els dos estan optant per pujar cap a dalt, i a darrere trobem el Linked, que avui ha comunicat que continuarà la regata, que ha aconseguit tapar la via d'aigua
i que navega sense cap problema i no pararà en aquesta illa, que era una possibilitat que vam esmentar nosaltres ahir que podia passar. Tot seguit, veiem com el Boris Herman a bord del Malísia s'ha desmarcat del grup de perseguidors que el segueix de prop, en canvi, Yes We Can, patronejat per Jean Le Camp, a l'Omia Water Family, que té just enganxat a la pompa el grup Apicil. Com podem veure, el Buró Valer s'ha despenjat bastant d'aquest grup i l'ha atrapat el Maxif. Més a dalt, que com podem veure, el Maxif i el Prismian Group han agafat rutes diferents. La Isabel del Maxif ha optat per baixar a baix i anar a buscar el Buró Valer, mentre que ell, el del Prismian Group, en Giancarlo Pedote, ha optat per anar més cap a dalt. A darrere trobem el V&V Mayong, que va amb molt bon ritme. Aquí, com ahir, el grup amb el Banc Popular i el Pure Brest Western Hotels and Resorts de Roman Atanasio, que continuen igual, més o menys a la mateixa distància. Aquí trobem el gran remuntador d'aquesta edició, el senyor Armel Tripon a bord de l'Occitana Provence, que continua amb la seva remuntada èpica i que està atrapant a marxes forçades aquest grup que té davant. Més darrere trobem a la Fabric, que està, com dirien en castellà, en su salsa, es troba molt còmode amb el barco i navega a una alta velocitat. Més la popa trobem a la Mia Can del patró francès Arnaud Boisseries, que s'està desmarcant del grup. Després aquí trobem el Time for Oceans, seguit pel Medallia, que com vam veure ahir s'està desmarcant molt del One Planet, One Ocean, i el grup Setin, que s'està quedant una mica enrere, no està aconseguint treure-li profit que té un barco més nou que aquest parell d'aquí. Però bueno, aquí trobem el Charal, que els està atrapant, està navegant amb una molt alta velocitat al Charal, de Jeremy Bellot, que el segueix, pràcticament li està aguantant el ritme al japonès Kojiro Shiraishi a bord del DMG Mori Global One. Tot seguit, trobem aquest trio de barcos, liderat pel Campagne de France, seguit de prop pel Campagne du Lit Giliti i, finalment, pel TC For My Planet. Ja per acabar, trobem l'Stark del finlandès Ari Husela i en última posició trobem el Mercy de Sebastián Destremaux. Bé, això és tot per... Això és tot per avui. Ens veiem demà en un nou vídeo i ara, descanseu molt, navegueu molt i xau, xau. Adeu!